s'ha avançat prou en el coneixement de la malaltia per donar-nos amb una precisió absoluta quines poden ser les prediccions, ningú pot dir que té una certesa absoluta. I nosaltres no la tenim i per tant, crec que hem de ser honestos a la ciutadania. No? Crec que cal defugir sortides endavant, cal defugir una moralització de les decisions i dels discursos i entendre que davant d'aquesta incertesa el que cal fer doncs, és actuar amb el coneixement que es té en el moment i posar-hi el màxim de recursos. No? Aquí hi ha una part molt important de compromís individual que té efectes col·lectius. No es limita en la pròpia persona l'assumpció del risc. Les decisions individuals, els interessos legítims que pot haver individuals o de grup, doncs han d'estar també al servei d'un interès general, que és salvar la vida de les persones i després, evidentment, les mesures de suport econòmic i social. No? Evidentment, la campanya electoral serà molt diferent a les que hem conegut fins ara, perquè les campanyes electorals en les que doncs, hi ha els grans mítings, no? La presència continuada al carrer, basada en aquesta interacció social per anar a buscar el suport de la ciutadania, doncs no hi serà diferent. Per tant, segurament estarem, en el millor dels casos, amb un format d'actes híbrids i després la pandèmia, des del punt de vista del contingut de la campanya, afectarà. Jo crec que afectarà, evidentment, perquè com s'està afrontant la pandèmia, les perspectives de futur formen part del debat, perquè és l'urgència del dia a dia, però també les propostes de reconstrucció. Bé, el que hem vist és que una economia que està molt centrada en el sector serveis, molt vinculat a la mobilitat internacional, però també a la interacció social, com és el cas de la nostra, ha estat de les més afectades. No? Hem de reconstruir el país amb una economia diferent, en la que puguem tenir doncs, una incidència de sectors de valor afegit molt més grans. I d'això ens en sortirem precisament amb uns projectes de reconstrucció que vagin en la innovació. No és una qüestió només de voluntat, sinó una qüestió de tenir totes les eines per poder avançar cap a la independència de Catalunya i per poder-ho fer. I necessitem moltes més eines i molt més suport. Necessitem unes majories molt més àmplies i molt més consolidades. Necessitem unes institucions molt més fortes, també de la societat civil, i cal avançar en un suport internacional que en aquests moments és molt limitat. És el projecte que pot portar esperança en aquest país, a fer les coses diferent i especialment per generacions de joves com les que avui estan connectades que estan constatant que estan tenint menys perspectives de la que han tingut els seus pares i que això ho hem de revertir, que no ens hem de resignar i que hem de construir un futur molt millor.